una castanyada de por. Venim al cementiri per invocar l'horripilant, l'espantosa, la terrorífica Jamba, la castanyera! Ei, Duduà! Tranquil, no t'espantis. Els zombis no fan por. A més, només és un joc, d'acord? La Jamba la castanyera no existeix. És en Jambo disfressat. Com cada any, la Jamba la castanyera apareixerà a mitjanit i ens portarà panellets i castanyes delicioses del més enllà. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Sí, Dubidú. Ja ho sé, que no són deliciosos, els panellets d'en Jambo. Més aviat són horrorosos. Miau, miau, miau. Com que no em penses menjar? A veure, nois, en Jambo és el nostre amic, oi? Miau. I a ell li fa molta il·lusió fer panellets i recordar la seva tieta Jamba la castanyera, oi? Miau. O sigui que ens menjarem els seus panellets i les seves castanyes, encara que siguin terrorífics. És una tradició. La tradició de la nit dels zombis! Just entrar la matinada, no és ahir ni avui encara, però és el dia dels que ja no hi són. Però és el seu moment per ser presents. Del més enllà, avui tornaran. Si els recordem, sempre viuran. Amb panellets i castanyes vora el foc, just entrar la matinada, no és ahir ni avui encara, però és el dia dels que ja no hi són. Ui, això no havia passat cap any. Sembles un zombi de debò. T'ha quedat molt bé la disfressa. Ah!
Ja al mes de mitjanit faig tant. Oh, no! Me pareix que les castanyes han quedat crues i els panellets un poc massa fets. Quin desastre! Oh, tia Jamba, si sabessis com t'admir, sempre he volgut ser com tu. Fes els millors panellets del món. Eren boníssims, dolços i cruixents. En canvi, els meus... Ja vull ser com tu, tia Jamba. Però no m'he de rendir, ho tornaré a provar. Jo vull seguir les teves passes, tia Jamba, i que te sentis orgullosa de jo. Cada any intent portar-te a la vida en la nit dels difunts. Me desfer de tu i intent cuinar com tu. Però són només sombra del que tu vas ser. La cocció del teu parellet era absolutament perfecta. Oh, no! Un altre pic. Auts! Oh. Ja no tinc més temps. Bueno, no estan tan malament. Adéu, tia Jamba. Ja ven cap al cementeri, amics meus. La Jamba, la castanyera, vos donarà un bon ensurt. Uala, Jambo! Quina disfressa! Aquest any sí que t'ha quedat bé, eh? Ah, prou! Uala, com t'ho fa, Jambo? No som en Jambo! Oh, quina veu! Som la Jamba, la castanyera! Aquest any ho està fent molt bé, en Jambo, eh? Qui vol panellets i castanyes? Oh, ja està bé, eh? Va, jo en tastaré un. Ostres, Jambo, aquest any sí que fan patxoca, eh? Semblen bons i tot. És boníssim! Aquest any sí que t'han quedat bons, Jambo. Increïbles! Oh, dubidú, de debò? Què diu ara aquest moix? Diu que no n'ha pogut tastar cap. Miu, miu, miu. No ens n'hem adonat, dubidú. Em sap greu. És que eren tan bons. Vaig a cercar-ne més. En tens més? Tots els faig en un moment. Aquest pobre moix no se pot quedar sense tastolors que trobes ara. Els moixets han de menjar. El manca per matar el cuquet, estimat. Ara torn. Però quan vos duguis panellets, vull que m'ajudeu amb una cosa. El que vulguis, Jamba. M'heu d'ajudar a trobar-me un nebot. No en Jamba. El coneixeu? Ah, esclar que el coneixem, en Jamba. He vengut per xerrar amb ell d'un tema molt important. Bé, ara torn. Ha sigut esgarrifós, eh? La millor nit dels morts de la història! Com s'ho ha degut fer, en Jambo? I que bons que eren els panellets i les castanyes. El curset de cuina d'aquest estiu ha fet efecte. Mireu, ja torna la... Jamba. Hola, Jamba. Bona nit. Ja som la Jamba, la castanyera. Abans ho feies millor.
Sí, per què no fas la veu d'abans? Pues he duit panellets i castanyes. Visca! Quin entusiasme, enguany. Un moment, un moment. Primer en Dubidú, primer en Dubidú, que no n'ha tastat cap. Meu, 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 meu. Dubidú, tu pots menjar primer. Meu. Què passa? Si són boníssims. A veure... què són els panellets i què les castanyes? Això són panellets i això castanyes. Ecs! No els voleu ni tastar? És que... saps què? Ja hem quedat tips amb l'altra cistella. Quina altra cistella? La de la primera fornada. Primera fornada? Ei! Ei! No vol aneu! Espereu! No heu tastat ses castanyes! Aquest panellet d'aquí no està socorrat del tot! Espereu! Tot això és molt estrany. Quin misteri. Ja som aquí. Acabat de sortir del forn. Qui ets? Què passa? M'heu demanat panellets, Norbera? Sí, però... ets en Jambo? No, som na Jamba. En Jambo, és el meu nebot, ja t'ho he dit abans. Jambo, em fas por. Que no som en Jambo. Som la seva tia, Jamba, la castanyera. Però ha sortit d'aquesta tomba. Clar que ha sortit d'aquesta tomba. No ho veus, ja el meu nom. Però la Jamba, la castanyera, és... morta, Sí. Sí, està molt bé, morta. Aquí a l'altre costat tens més facilitats. Un lloc barat on dormir, bona companyia... Per cert, m'has promès que m'ajudaries a trobar el meu nebot. On vas? M'has d'ajudar a trobar en Jambo! Jasmine! Jasmine! Espera! Jasmine! Jamba! És la Jamba! Som en Jambo! Ets la Jamba! No! Som en Jambo disfressat de Jamba! No, no! No us la cregueu! És la Jamba! És una zombi de veritat! Som jo, Jasmine. Jo qui? En Jambo. Ho diu per enganyar-nos. L'he vist sortir de dins la tomba. Sé que ets una zombi. Jo? Però si som ben viu. Ets la Jamba, la castanyera. Per això cuines tan bé. Jo no cuin bé. Mira. Jambo, ets tu. Jambo, la teva tieta és aquí. La tia Jambo? Sí, la de debò. La Oh, tia Jambo. Ha vingut d'entre els i cuina com els àngels. Anem a veure-la. Anar-la a veure? I clar, si no, se m'enfadaré. No és viva, Jambo. És una zombi de veritat. I què? Doncs que fa por. Els difurs no em fan de por. La meva tia Jamba enfadada. Això sí que fa por. Més val que anem. Vinga. Ha sortit d'aquella tomba. Oh, Jasmine, segur que no t'ho has imaginat. I esclar que no m'ho he imaginat. Hem tastat els panellets i tot. Eren boníssims. Sí, sempre els havia fet molt bons, la tia Jamba. Mos reuníem tots els dies dels difunts i en menjàvem de vores foc. És una tradició molt guapa, però els meus panellets són horrorosos. Us en va donar mai la recepta? No, la se'n va dur a la tomba. Esclar!
Has de demanar-li que t'ensenyi a fer bé els panellets i les castanyes. Així continuarà viva la tradició familiar. Però jo me fan pagair que tastis els meus panellets. Són tan dolents. Res de tot això. Quan la Jamba vingui... Ai, ja ve. Ara té'm por, Jasmine. No vull que tastis els meus panellets. Els zombis no fan por, no? Jumbo! Jumbo! Jumbo, ja n'hi ha prou. Fes el favor de parlar amb la teva tieta. D'acord, li cau un ull. D'acord, té mal humor. D'acord, té una veu horrible. Però li has de demanar que... Amb una veu horrible. Jumbo? Ets en Jumbo? Som-ne, Jamba! Ah! Ets la Jamba? Som en Jumbo! Ah! Ets en Jumbo? Ets la Jamba? Ja no sé qui ets. Som-ne, Jamba! Jo, en Jumbo! Jumbo! Tia, Jumbo! Oh, petit! Tio, com va? Morta, prou feim anar. Record tant el gust dels teus magnífics panellets. Jo intensa com tu, però... Ai, fiat, pel més enllà cor sabeu que no fas un bon panellets ni unes bones castanyes. Bé, jo... ja ho entenc. He vengut d'entre els morts perquè els amadeixis tastar. No. No me'n queda cap. Sí que te'n queden. Per tots els fogons! I això és pitjor del que me pensava, eh? Me sap com a greu. Que... Du-me una cuina tot d'una. Te mostraré com se fan un bon panellets i unes bones castanyes, estimant nebot. Ho veus? T'ajudarà. L'herència familiar és molt important. Hem de seguir les passes dels nostres padrins. Ta mare era una gran pastissera, Jumbo, i jo una gran castanyera. I l'oncle Aureli feia unes encimades per llepar-se en els dits i el panellot de sobrassada d'en Ventura. Jo no sé fer res de tot això. Ven d'una família de pastissers i cuiners, Jumbo. De ben segur que has de tenir dins teu el do de la cuina, encara que sigui una engruna. Au, vengui, do. Començarem pel principi. Necessitam sucre... mala... aigua... i ou. La primer és posar en el foc una olla amb aigua i el sucre fins que bulli. Llavors hi tira't la mala, remenar ben fort i ja tens la pasta. Després hi posa't sou i fas pilotetes. I només falten els pinyons, els unter bé d'ou perquè s'aferrin bé i es rebossa't les pilotes i venguen al forn. L'has entès? Perfectament. Molt bé. Jo començo a pelar els pinyons. Jumbo, tant de sucre, no? Ai, m'he distret. Au, deixa-ho anar. A veure si jo ho puc compondre. Tu ves fent en els pinyons i després bat el blanc d'ou. D'acord, tia. Uns quants ous, trenqui els pals dins d'un bol ben batuts, a bon ritme ben batuts, sucre i sal, sucre i sal, mesclem bé per un bon començament. Picarem, unes meles picarem i sa pell, llimona arratxarem. Mentrestant, ses castanyes anar torrant ben content. Res no pot anar malament. Oh, qui
saborós. Això va i ja no es pot aturar. Pastarem, mestarem i pastarem i em farem bolletes que rebossarem amb pinyons, amb maleixo que em vol sota el forn. No pot fer més bona olor. Oh, quin rima més gustós, és tan dolç com saborós. Això va i ja no es pot aturar. És dolent, eh? Oh. I doi sí, fill meu. Però has tocat tan bé. La cançó era... He cantat una cançó. Una cosa preciosa, Jambo. Sí, bé, ho faig sense temerment. Quan faig música, no sé què me passa. Duc el dimoni dins jo. Idò com jo quan cuin. Només per dir, Oriol. Només... Me deia dur. El padrí Jaume i la tia Lolita, dins jo, la cosina Remei del piano, és com son Clopet Lluís i el violí, vull dir, la família, la seva i la teva família. El camí és el meu, el seu camí... El camí de tots. Són el camí de la família. I el dels Panellets no és el teu, la família, eh? Meu? Ah! Diu que és com si alguna cosa us entrés a dins. A ella, l'esperit de l'avi Jaume i la Lolita, que cuinaven molt bé. I a tu, el de la cosina Remei, pianista, i el del Pep Lluís, violinista, que és una cosa de família, però que no cal que siguis qui no ets. Has de trobar el teu camí. I el teu, clarament... no és el camí dels Panellets. Això mateix. Tu sí que xerres bé, nina. Però jo volia continuar la tradició familiar. Però si aquesta cançó és com la que cantava la tia Dolor de vora el foc mentre torrava el boniatos. Ai, Jambo, la música també és una tradició familiar. I tu la dus a la vida cada pic que cantes. Estic tan orgullosa de tu. Oh, tia Jambo. Duduà, què és aquesta olor? És boníssim, Duduà! Em sembla que deus tenir algun avantpassat cuiner, tu, eh? Esclar! Ja ho tinc! Cada vegada que arribi la castanyada, Jambo, tu faràs música! I Duduà... faràs Panellets. I jo vos vendré a veure. Quina passada! Donant en surs, ets molt més bona que nosaltres. Oh! Adéu! Adéu! Salut! Creus que tornarà l'any que ve, Jambo? Podria ser el cas. Li tindrem preparada una bona cançó. I jo ajudaré en Duduà amb els Panellets. Fet!